seguim així amb la Jove Orquestra de la Generalitat Valenciana en el Palau de les Arts de València, que este dijous, dins del Festival Ensems, fan un concert amb obres de joves compositors, obres d'estrena. Esther Pérez Soriano, compositora, què tal? Gràcies per vindre a Microcosmos. Molt bé, moltes gràcies. Bé, la primera pregunta. Com és per a tu treballar amb una orquestra en el procés d'assaig, no? Mentre estan treballant la teua obra? Com és per a tu aquest procés? Pues es la primera vez que me ocurre y de momento acabo de terminar el primer ensayo, está yendo muy bien. Bien. Estupendamente, el trabajo, o sea, me ha encantado, buena conexión con Edgar, el director, de hecho ya habíamos hablado antes y me ha parecido muy interesante. Eso es importante también, ¿no? Ese muy diálogo previo. importante, sí, estuvimos hablando por teléfono, pero una hora aproximadamente, partitura en mano y contándonos, preguntándonos cosas, y yo creo que eso ha hecho que el punto de partida sea un buen punto de partida para comenzar a trabajar. Clar, perquè la visió d'inici ja serà una visió conjunta dels dos, no? Per a tu també serà important el que te pugui aportar ell, a lo millor descobrir aquestes coses de la teva partitura que potser no coneixies, no? Evidentment, sí. Però és que he notat molta connexió, perquè jo pensava algunes coses, jo anava seguint l'assaig i anava apuntant coses a la partitura i després, quan ell parava, les comentava les coses que jo havia notat per a comentar. Aleshores, que hi havia una sincronia, no? Una sincronia i una sensació molt bona. Molt bé. Com és per a tu escriure per a orquestra, per a una orquestra sinfònica? Un somni. Un somni? Sí. És una formació en la que te trobes còmoda, t'agrada? Estic aprenent i vaig poquet a poquet controlant tot el que conlleva escriure per a orquestra, amb tota la gent que és, totes les possibilitats que té, però em sembla molt divertit. A més, sempre havia pensat escriure per a orquestra, però nunca havia sentit que tenia la formació o, no sé, la solvència o la seguretat per a poder començar a escriure bé per a orquestra. I estic intentant ara i res, és que m'agrada moltíssim, perquè deixes volar la imaginació perquè quasi tot és possible. De fet, no haurà de ser el mateix escriure per a una orquestra professional que escriure per a una orquestra jove, no? Com és el cas de la Jove Orquestra de la Generalitat Valenciana, perquè al final els intèrprets són gent potser de 18, 20, 22, 25 anys. Això també ha de suposar per al compositor un repte, no? De veure com la gent jove encara aquesta música i la interpreta, no? Sí, sí ho és, però he de dir que quan jo composava no pensava que era per a una orquestra jove. Sí que és veritat que m'agrada trobar l'equilibri de no fer coses massa senzilles si jo crec que una idea pot desenvolupar-se més, però al mateix temps tampoc m'agrada complicar les coses i sí que pense molt, no sé si ho faig molt bé, però és la meva intenció. Pensar en l'intèrpret, no? Clar, quan tinc una idea, pensar bé qual és la millor manera per a que jo quede satisfeta i siga una cosa practicable. Clar. De fet, la Jove Orquestra està més que acostumada a fer aquest tipus de repertoris perquè participa habitualment en el Festival Ensems i jo volia preguntar-te precisament per això, per la necessitat, potser, de trobar espais on les composicions de joves compositors i compositores tinguin cabuda, no? En aquest cas, en el Festival Ensems. Com ho veus tu? Creus que hi hauria d'haver més espais en aquest sentit? A veure, suposo que sí, que sempre és important que la gent que està fent coses tingui l'oportunitat de viure aquesta experiència. Crec que és molt important, penso que sí, que Ensems fa una bona tasca amb això, jo crec, i que seria bo que tot jove compositor poguera provar i tinguera una oportunitat per a provar aquestes coses. Molt bé, i sobre la teva obra no volem que ens facis cap spoiler, se diu Colors, simplement ens podries donar algun apunt, alguna idea o suggerència sobre el contingut d'aquesta obra. No sé, per a mi és una obra molt intuïtiva, perquè jo composo molt des de la intuïció i la imaginació i totes aquestes coses, i la idea de Colors és simplement perquè era una tècnica que jo he utilitzat per a organitzar-me les idees, per a que no sigui una cosa molt desparramada, per dir-ho d'alguna manera, i que tornara tot al final a un joc i que tinguera coherència. I sí que pensava en colors a l'hora d'organitzar les altures, els timbres i tot això, i com en explosions de color.
I aquesta és la idea... Ahí se quedem, amb les explosions de color. Bé, este dijous al Palau de les Arts de València, la Jove Orquestra de la Generalitat Valenciana, en la teva obra dirigida pel mestre Edgar López, doncs oferiran este concert dins del Festival Ensems. Compositora Esther Pérez Soriano, moltes gràcies per prestar-te a Microcosmos. Gràcies a vosaltres. I esperem que estigui molt bé. Gràcies.